Com esteu els pròxims dies? No tindrem més pertorbacions, no arribaran més borrasques, però això no vol dir que el temps hagi d'estar totalment assolellat i amb un cel del tot serè. Si ens mirem els mapes de pressió veureu com es despenjarà aquests pròxims dies una altra petita borrasca, en aquest cas però que ha d'afectar sobretot el sud-oest de la península, que és on se centrarà, i per tant no acabarà d'arribar al Mediterrani i no alterarà el temps en el nostre àmbit. Si ens mirem de fet les precipitacions previstes al continent europeu de cara als pròxims dies, veureu clarament com l'anticicló dominarà bastant bé a bona part del continent i que només serà, en tot cas, a l'extrem oest de la península Ibèrica, també en alguns punts del Regne Unit o en façanes oest també com a Noruega, on pot haver-hi precipitacions destacables al llarg de les pròximes jornades. Si ens mirem ja al nostre àmbit, als mapes de nuvolositat, veureu com aquest dimecres sobretot serà a les Terres de l'Ebre, País Valencià, on els núvols han de ser més presents, però tot i que aquest model no ho detecti, també pensem que hi haurà núvols baixos en altres sectors de la costa a primera hora i algunes boires en fondalades interiors. De fet, aquesta serà una mica la tònica dels pròxims dies, tot i que no tinguem cap borrasca activa, anirem tenint molts moments de cel mig ennublat. Als matins, sobretot, humitat elevada i núvols baixos a la costa i també boires a l'interior, que en tot cas al migdia s'aniran trencant. Per tant, als migdies serà quan farà més sol i a primera hora, i en canvi als vespres, és quan esperem més núvols i la humitat també més elevada. Si ens mirem probabilitat de precipitació per dies, probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia per jornades al llarg dels pròxims dies, del que ens queda d'aquesta setmana, veureu com només aquest dimecres potser es poden escapar algunes gotes cap a les Terres de l'Ebre o sectors del País Valencià, però en general seran molt escasses aquestes opcions. No esperem que plogui ni nevi al llarg dels dies vinents. Seria en tot cas a l'inici de la setmana que ve quan ja podríem parlar de més variabilitat i de més possibilitats que reapareguin en tot cas algunes pluges, però tot això, insistim, ja seria a partir del mes de març. I pel que fa a temperatures, mirem-nos moviment de masses d'aire, mapes, i veureu com quedarem més aviat enquadrats en aquesta massa d'aire bastant temperada aquests pròxims dies. No esperem cap fredurada ni molt menys de cara a aquest tram final del mes de febrer i per tant hem d'esperar sobretot nits suaus, nits poc fredes, només en fondalades interiors del Pirineu pot obligar més el temps a abrigar-se a primera hora, però en canvi en general farà poc fred de nit i a primera hora, i als migdies el que esperem és que, com veieu en aquests mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, el termòmetre es dispari més al Pirineu i a l'interior que no pas a la costa. A prop de mar, tot i que no faci fred de nit, tampoc els migdies seran gaire primaverals, més aviat seran humits i bastant de final d'hivern, i per tant caldrà seguir abrigant-se també al migdia una mica. En canvi, a l'interior sí que esperem màximes més altes i sobretot també al Pirineu de cara als pròxims dies. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.